Fins al dilluns de Pasqua es pot veure a la capella de Sant Quirze i Santa Julita l'exposició Els passos de Setmana Santa, una petita mostra amb les peces que en el seu dia havien sortit en processó pels carrers de la nostra ciutat durant la Setmana Santa. El petó de Judes, la flagel·lació de Crist, la Mare de Déu dels Dolors o Jesús, camí del Calvari, són algunes de les talles que els visitants poden veure. L'any passat, més de 3.300 persones van visitar aquesta mateixa exposició. Els passos de Setmana Santa es pot visitar cada dia de 6 de la tarda a 9 del vespre i el cap de setmana i festius d'11 del matí a 2 de la tarda i de 6 a 9 del vespre.